Què tal? Com esteu? Benvinguts als debats electorals que organitza Ràdio Olot i Olot Televisió en motiu d'aquestes eleccions municipals que ja tenim aquí. Ja s'han inaugurat oficialment i des d'aquí tenim moltes ganes d'entrar en tots i cadascun dels 21 municipis de la Garrotxa. Del més petit fins al més gran. I avui, per estrenar-nos, comencem a Sales de Llierca. I és que és un municipi d'una gran extensió, petit en nombre d'habitants, però amb moltes coses per explicar, i els candidats que avui ens acompanyen en aquests comicis ho faran sempre des del seu punt de vista, perquè volem conèixer totes les opinions, volem saber exactament què és el que presenta cada candidat a l'alcaldia d'aquests municipis. La primera de les nostres convidades és la Violeta Arbero, és la candidata de Sales a Prop, Alternativa Municipalista. Anem a conèixer-la. Sales a Prop és el nom de la candidatura independent emparada per la CUP, que lideren quatre dones. La primera és Violeta Albero Tàpies, té 36 anys, ha estudiat Història de l'Art i ve de l'àmbit cultural. Vinculada en els moviments socials, vol fomentar la participació ciutadana al municipi. Diu que està enamorada de Sales pel seu entorn i lamenta que hi hagi poca relació entre els veïns. Violeta Albero justifica d'aquesta manera per què es presenta. Finalment, doncs, hem sortit d'aquestes quatre cares, quatre dones de quatre generacions, que el que volem és activar la política local i fer-la més participativa, doncs perquè aquí a Sales fa 28 anys que governa la mateixa persona, ha fet una feina correcta, la que volem també doncs, seguir i continuar, però aportant doncs, noves propostes que responen a aquestes inquietuds veïnals. Què tal, Violeta? Gràcies per acompanyar-nos, benvinguda. Moltes gràcies. Hem de dir que en la candidatura de Sales a Prop Alternativa Municipalista, la Violeta va acompanyada de l'Anna Sirvent de Can Agustí, de la Laia Costa de Can Tomet i de la Quera Garcia del Castell. Perquè hem de recordar que són llistes obertes i, per tant, tot i que ens acompanya la Violeta avui amb nosaltres, podria ser qualsevol de les altres integrants de la formació, en aquest cas tot dones, que podrien ser avui aquí. Avui també ens acompanya en Miquel Palomeres, que ha estat alcalde al llarg d'aquests últims anys. Ell, en aquesta ocasió, es presenta per Treballem per Sales Grup Independent, deixant les sigles del PSC amb les que ha estat al llarg d'aquests últims anys. Anem a veure quin és el seu perfil. Miquel Palomeres i Anglada té 57 anys, és nascut a Sales de Llierca i és llicenciat en Ciències Químiques. És alcalde des del 1999 i és, per tant, un dels veterans de la Garrotxa. Deixa el PSC i es presenta amb la candidatura Ens presentem per Sales, un grup independent sense cap empara política. Li agrada passejar, llegir i estar tranquil amb la família. Adora l'entorn de Sales i lamenta que l'incivisme i la sobreocupació pugui posar en perill la singularitat del municipi. Diu que torna a presentar-se perquè queda molta feina per fer. Presento aquesta candidatura per continuar de la feina que hem vingut fent tots aquests anys, de treballar pel poble, de treballar per millorar els serveis, per millorar la vida de la gent que viu a Sales, i sobretot aquest és un poble que amb pocs recursos i que convé molt doncs, treballar molt per trobar les ajudes necessàries per poder donar aquests serveis a la gent que viu a Sales. Què tal? Miquel Palomeres, benvingut. Hola, què tal? Gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres. Hem de dir que en Miquel Palomeres l'acompanya en aquesta nova aventura en Marc García Oliveres, de Can Vestros, en Joan Cabarroc Estobert, de la Marginera, i la Christiane Lachenbach, de Can Galceran de Sadernes. Hem de dir que a Sales de Llierca hi ha una tercera candidatura, en aquest cas del Partit dels Socialistes de Catalunya, liderada per Francesc Vidal García, però a hores d'ara, i ho hem intentat diverses vegades, ens ha estat absolutament impossible poder-lo localitzar. En aquest sentit, és una llista que ara per ara no en tenim gaires més detalls. En Miquel Palomeres, demana la paraula. Bé, jo, aprofitant doncs, aquest incís que feu d'aquesta llista fantasma que hi ha a Sales, jo voldria aprofitar aquesta ocasió per lamentar moltíssim que un partit de govern faci aquestes coses. Jo, en el seu moment, em vaig queixar ja el 2015 que es començaven a fer llistes fantasmes des del PSC en els pobles petits, i jo considero que això és un menyspreu cap al territori i cap a aquests municipis petits. Ja sé que els partits ho fan per un tema econòmic, segurament per tenir la subvenció, però ho trobo lamentable, perquè hi ha molta dedicació en un poble petit i en un moment que, quan no té una llista, doncs se l'inventa. Això jo ho vaig manifestar tant el 2015, el 2019 vaig sortir del partit precisament, bàsicament
bàsicament per aquest problema, i bé, veig que s'ha tornat a fer, i en aquest cas a Sales. Em sap molt greu que la Garrotxa, l'agrupació de la Garrotxa, no hagi aturat. Queda clar, anem doncs ja fetes les presentacions, a explicar la mecànica del debat. Cadascú de vostès tindran 2 minuts d'entrada per explicar quins són els seus projectes. Hem de dir que el debat estarà dividit en 2 blocs, un és acció de govern, una valoració de l'acció de govern, i un altre bloc que seran propostes. En cadascun d'ells vostès tindran 2 minuts per banda per tal d'exposar quines són les seves propostes, i després obrirem el torn de debat pel qual tindran 3 minuts cadascun. Per tal, ja veuen que el temps és molt limitat, els hi recomano que vagin molt per feina. Per tant, Miquel Palomeres, a partir d'ara té aquests 2 minuts per explicar-nos com valora aquests últims anys. Bé, aquests últims anys han estat complexos. Han estat complexes perquè han sortit molts imprevistos que no havíem previst en el moment de presentar-nos a les eleccions. Vam començar amb un temporal glòria, el 2020, que això ens va distorsionar molt en un poble petit com el nostre, de pocs recursos. Vam tenir grans problemes d'espatllar-se camins, un camí gairebé va baixar, el camí de Can Cervosa, i vam haver de fer una escullera més a córrer. Per tant, això ens va suposar que, d'entrada, vam haver de fer una despesa extraordinària i important, de 45.000 euros per un municipi com Sales, doncs això és molt. I per tant vam estar el 2020 buscant recursos per poder resoldre això. Després va venir la pandèmia també ha retrasat i ha complicat molt la gestió d'aquesta legislatura, per tant ha estat una legislatura complicada. Però hem fet moltes coses en temes de millores de camins, malgrat això hem continuat tot aquest pla de millores de camins, de continuar arreglant aquells trams de més pendent, aquells trams que tenien més problema, que amb el Glòria vam veure que precisament tots els que havíem formigonat, aquells trams aguantaven, els que no estaven tan bé doncs van haver d'actuar-hi, per tant això també ens va donar tot un bagatge. Hi ha un tema que l'hem treballat molt en aquesta legislatura i que encara ens queda molta feina per fer, que tenim la feina a mig fer, i per això també jo tinc ganes d'acabar-la, que és el tema de la xarxa d'aigua. Nosaltres, com a municipi petit, som dels pocs municipis del tamany de Sales que la gestió és municipal. Ara es parla molt de municipalitzar l'aigua. Nosaltres l'hem tingut de sempre municipal des que la vàrem crear. I per tant jo crec que això és una virtut i un avantatge grossa, però això és complicat. En un poble tan petit portar-se a la xarxa d'aigua, això és dificultós. I en aquesta legislatura hem començat tot un procés de millora d'eficiència d'aquesta xarxa, bàsicament d'automatització i detecció ràpida de fuites, hem d'intentar fer una gestió al màxim de responsable possible. Estem davant una situació climàtica complexa i és molt, el tema de l'aigua serà el problema, jo crec, més important que tindrem. Per tant, aquest és un tema que hi hem dedicat molts esforços. Hi ha molts altres temes, però aquests dos, de camins i d'aigua, és un tema molt importants. Molt bé, ha clavat el temps. Gràcies, senyor Palomeres. Anem a la candidatura de Sales a prop. Violeta, és doncs, el seu torn. Doncs nosaltres valorem molt positivament totes aquestes accions que ha fet el Miquel els últims 4 anys i els últims 28 anys també, no? Ha portat una línia doncs, molt, molt coherent, és una persona treballadora, i nosaltres només venim a representar una mica una salut democràtica de Sales, i és que a Sales hi ha diferents visions, hi ha diferents opinions, i venim a representar això. De fet, sortim d'un grup bastant assembleari, hem estat fent reunions, de fet ja fa, podríem parlar de fa uns 8 anys que ens estem trobant i parlem, generem espais de debat, no? Diem això, em sembla bé, l'altre. Aleshores, el que venim a fer és a representar doncs, aquestes opinions, i el que volem, bàsicament, és convertir aquesta democràcia representativa, que el Miquel ens ha representat molt bé, vull dir, aquí vull fer aquest incís perquè la seva feina ha sigut molt bona, però la volem transformar una mica doncs, cap al segle XXI, cap a aquesta democràcia més participativa, una democràcia més directa. I com bé dius, Miquel, és un poble petit i hi ha dificultats per ser un poble petit, sí? Però també hi ha avantatges, no? I volem potenciar aquestes avantatges i volem generar espais de debat, volem retornar la sobirania al ciutadà, no? I volem contemplar aquesta riquesa, perquè realment, durant aquest procés, que avui estic aquí però vinc d'un procés, no? que ens hem anat veient, haig de dir que tenim una riquesa humana a Sales de Llierca, és un microcosmos, fins i tot amb 35 persones que venen que han nascut a l'estranger, no? I que parlen diferents idiomes, que porten idees supermodernes d'Alemanya, d'Holanda, no? Per tant, bé, al final som aquestes 4 cares, però... I som 4 dones, perquè... I no ho hem fet volent. Hem intentat tirar dels homes, però bé, no hi havia aquesta disposició o aquesta implicació, i hem dit, doncs, endavant. I per ser micropoble, doncs, justament, la llei de paritat no ens ha afectat. També un altre avantatge, no? Doncs som micropoble, som poques. Vagi acabant. Però podem estar 4 dones i ens agrada enxarxar-nos.
Molt bé, doncs, fetes ja les presentacions, entrem en matèria. Sobre aquesta acció de govern, senyor Palomeres, veiem, llegint el seu programa electoral, que vol mantenir una línia molt continuista. Sí, nosaltres pensem que un poble tan petit com és el nostre ens hem de dedicar molt en aquests serveis bàsics. La població de Sales està molt dispersa, tenim 36 quilòmetres quadrats i una població en aquest moment de 168 habitants. Clar, llavors, tenim tota una complexitat important amb aquesta dispersió. I, per tant, nosaltres, altres pobles es poden dedicar a altres coses, però nosaltres, aquests serveis bàsics, és molt important que els puguem anar treballant. I, per tant, no tenim la feina feta, malgrat porto molts anys d'alcalde, és veritat, però la feina és ingent. Per què? Perquè, esclar, els recursos propis de Sales són molt petits, són molt minsos. Si us mireu el pressupost municipal, els recursos propis són una petita part. Nosaltres on aconseguim els recursos, bàsicament? Treballant molt i buscant subvencions per fer les obres que necessitem. I, per tant, volem continuar, la nostra línia és continuista, evidentment aportant i enriquint-ho amb totes les idees i totes les aportacions que ens vinguin de tot arreu, perquè nosaltres, tot i que no hem fet processos participatius, sí que escoltem molt a tothom i, per tant, quan hi ha una incidència o quan hi ha un problema, doncs sortim a buscar solucions. Violeta, es troba a faltar aquesta participació? Doncs sí, la trobem a faltar, sobretot trobem a faltar un espai de diàleg, no? I tenim un casal preciós, que també va ser des de la teva iniciativa, que creiem que té un potencial per trobar-nos, no? Per fer trobades veïnals, per decidir. A més, avui en dia hi ha molts òrgans de participació diferents, que potser Sales tots no els necessitem, però potser sí que alguns volem donar-li força. I després en parlaré a les propostes, quins són aquests òrgans que ens agradaria aplicar, no? I com bé dius, una línia continuista, nosaltres també prendríem un relleu del Miquel. És a dir, tot el que està fent a nivell d'aigües, a nivell de camins, és superinteressant, està molt ben fet, a nivell de subvencions també, no? Però sí que proposaríem, doncs, aquesta nova visió, perquè, com bé dius tu, bueno, són 28 anys. Clar, jo tenia 8 anys, Miquel, quan tu vas entrar al poder. I jo ara en tinc 36 i tinc ganes de participar activament en això, no? I de proposar noves maneres que els reptes, perquè tenim uns reptes molt potents ara, no? Estem en una crisi, estem en uns reptes d'emergència climàtica. Llavors necessitem noves idees, necessitem que portin la gent jove que hi ha al territori amb la que hem parlat. Sí, sí, nosaltres estem plenament d'acord amb que hi hagi aportacions i que la gent ajudi, aporti idees, vull dir, és el que hem demanat sempre, no? Llavors, la manera de fer-ho, esclar, nosaltres tenim uns mitjans humans molt reduïts i, per tant, hem anat per feina ràpidament, perquè, clar, nosaltres penseu que un poble com a Sales té secretari un dia a la setmana, un dia, un 20%, estem agrupats amb Argelia, administrativa 6 hores a la setmana. I la resta ho hem de fer amb treball voluntari. Jo sí que fa molts anys que sóc alcalde, però m'he presentat cada 4 anys i la gent m'ha votat. I estic molt content, perquè les últimes eleccions municipals, malgrat haver-hi una única candidatura, va venir a votar un 78%. Alguna cosa també hem fet bé. Per tant, sí que fa molts anys, però jo penso que en aquests pobles petits això no és un llaç que et resti el fet que portis molts anys. Al contrari, acumules una experiència que et serveix molt per posar-la al servei del poble i per continuar. Evidentment, hem de portar idees noves. Ve una època complexa, com diu la Violeta, i estic d'acord, aquest canvi climàtic ens portarà noves situacions. Jo hi ha una cosa que hem de treballar molt, que és el tema del risc d'incendis, i en aquesta legislatura doncs, hem de fer més coses, però tenim una acció també com a ajuntament petit molt limitada. Aquí hi entra molt en joc el Consorci de l'Alta Garrotxa, en el qual he participat molt i participo molt activament, en vaig ser president 5 anys, i hi ha una feina a fer que ens hem d'unir amb tots els pobles del voltant. Senyora Albero. Sí, no, totalment d'acord. De fet, jo crec que estem molt en la mateixa línia. Només és això, un relleu, nou aire, no? Aleshores, per exemple, amb això que deies d'òrgans de participació, n'hi han de molt interessants i que volem fer servir. El que sí que és veritat és que perquè hi hagi participació hem de generar coneixement. I el coneixement tu el tens, per exemple, però hi ha moltes altres persones. L'altre dia a Sant Jaume vam parlar de les aigües, de la conca hidrològica, de tot això. Hem de portar-ho al poble perquè el poble llavors tingui també aquest bagatge, aquest coneixement per participar, no? Perquè tots puguem participar des del mateix lloc. I en aquest referent als reptes que en parles, nosaltres també estem molt, amb moltes ganes d'enxarxar-nos amb la vall del Llierca, amb Argelaguer, amb Tortosa, amb Sant Jaume, amb Montagut, que de fet des del 2016 ja hi ha unes inquietuds i intents de fer això, però el nostre és com, sí, de fet, jo tinc una idea boja, i són idees boges, però les posem també, no? De crear la Universitat de la Vall, en el casal de Sales de Llierca, de sobte des d'allà, rebre aquestes informacions, coneixements tècnics, coneixements del territori, coneixements ancestrals, coneixements de la Vall,
Per què no activem el coneixement? Sí, totes aquestes propostes són propostes que es poden treballar. És evident, nosaltres en xarxa, amb la Vall, hi estem. De fet, el contacte amb els alcaldes del voltant, d'Argelaguer, de Tortellà, sobretot, que compartim molts serveis, hi ha una relació magnífica. Jo he tingut relació, amb tants anys que he estat alcalde, amb alcaldes de diferents colors polítics, i amb tot he tingut una relació fantàstica. I, per tant, hi ha una col·laboració que jo crec que no es pot perdre. És el contrari. Si, a més, es genera coneixement i es fan més activitats, escolta'm, endavant. En tot cas, el que sí, hem de ser molt conscients i ser molt realistes de quines són les nostres limitacions i què és el que podem fer i què és el que, per un poble tan petit, és difícil. Tanquem el bloc, senyora Albero. Sí, doncs des d'aquestes limitacions que hi són, restriccions, el que hem de fer és veure quines idees hi ha, quines restriccions hi ha i d'això generar unes propostes, no? I sentar-nos tots, generar una visió global del territori, no? Entre totes també, i treballar per sales i superar aquestes limitacions amb aquest potencial humà. No? Més enllà de les subvencions de la institució, jo crec molt en la força des de baix cap a dalt. No? Si generem aquest, o per exemple, un Consell de la Vall, per què no, en comptes que siguin els alcaldes que relacionen entre si, per què no creem, no empoderem a les persones i elles es troben i des d'aquí hi ha un debat més horitzontal. No? Ens coneixem tots, doncs. Molt bé, doncs esgotem ja el temps d'aquest primer bloc que hem dedicat precisament a fer un balanç de la gestió de govern. Anem a obrir el segon bloc, que són les propostes de cara a aquests propers 4 anys. Senyor Palomeres, expliqui'ns. Bé, en aquests propers 4 anys el que plantegem, com dèiem amb l'anterior bloc, és una línia de continuïtat i tant és així que nosaltres en aquesta legislatura hem treballat molt, per exemple, per fer dues obres que ara hi començaran de manera imminent. I per tant, una ja hem fet el conveni amb el Consell Comarcal, hem aconseguit una subvenció per acabar el soterrament de la línia elèctrica de mitja tensió. En el poble de Sales hi havia una línia de mitja tensió de 25 kV que travessava tot el que és l'ara la zona urbana. Vam començar a fer aquest soterrament per fases. La crisi ens va, allò que dèiem, com que no hi havia subvencions, doncs ens ho va aturar. Vam fer dues fases i ens queda una tercera fase, precisament des del Collet de Can Sabater, que hi ha una torre immensa que fa un impacte brutal, amb un transformador penjat, i després una línia aèria que va fins al límit de terme municipal. Bé, doncs aquesta que era la tercera fase, ara hem aconseguit els recursos i la podrem soterrar, amb la qual tot allò quedarà endreçat, arreglat. I aquesta, he de dir que tenim el 95% de subvenció, per tant, l'Ajuntament hi haurem de posar molt poc àcid, molt complicat aconseguir tot això, però ho hem aconseguit i ara hem fet un conveni amb el Consell Comarcal perquè ells ens estan fent ja l'adjudicació de l'obra. Aquesta és una obra per nosaltres importantíssima, que hi hem treballat molt. I estem també, hem licitat aquesta setmana, la setmana passada vàrem fer la contractació ja de la instal·lació de plaques solars en el sostre del dipòsit d'aigua. També és una obra que perseguíem feia temps, necessitàvem subvenció per poder-ho fer, perquè el tema de la xarxa d'aigua, esclar, nosaltres no ens ve l'aigua rodada, sinó que l'hem de bombar de pous. Clar, això hi ha un consum elèctric i aquest consum elèctric té un cost important. Llavors, nosaltres hem comptat que l'amortització d'aquestes plaques, descomptant la subvenció, surt una amortització molt interessant. I, per tant, aquestes dues obres no són propostes, sinó són coses que ja podrem executar a dintre aquest any. I, a partir d'aquí, continuarem amb la línia d'automatització de la xarxa d'aigua, comptadors telemàtics a totes les cases per tal de controlar quan hi ha fuites i a vegades el propi particular ni se n'ha entrat. Per tant, amb això ho sabrem. Continuarem el que vàrem fer, diem, a la legislatura, el que hem acabat ara a la legislatura anterior. Molt bé, doncs ha clavat el temps, senyor Palomeres. No ho he dit al principi del segon bloc, però vaja, es repeteix el format, són aquests 2 minuts d'entrada. Senyora Albert. Molt bé. Doncs nosaltres el que volem fer és coordinar 3 regidories que, a més, des de la seva posició, puguin coordinar 3 comissions de veïns i veïnes, que no tenim formades encara, perquè si guanyem, doncs, crearem aquest espai, que en els següents àmbits de treball volem fer una regidoria de persones, és a dir, on parlarem de cultura, evidentment, però també parlarem de quins seran aquests òrgans de participació ciutadana, i sobretot des de la comissió de persones, el tema estrella seria, doncs, dinamitzar el casal social com a espai públic de participació i de convivència, cosa que el Miquel ja sap que fa anys, jo també li demano, li dic, no? I estic allà perquè vinc de la cultura i sé que la cultura ens cuida, la cultura és essencial per a les persones, i més en un poble que està disgregat, necessitem un lloc de trobada, no tenim ni fleca, no, no tenim ni bar, llavors tenim ganes de que hi hagi una regulació d'aquest espai, no? Una normativa d'ús, una comissió de persones que en facin la programació i la formació. Aleshores, persones, una mica el tema important. Territori,
Vale, aquí tenim molta feina. El Miquel la porta fent i seguirem això. Però hem estat parlant amb veïns i ens han dit: ei, què passa amb l'ADF? Què passa amb l'Agrupació de Defensa Forestal? Per què no ens fixem en models com a Cabanelles, que cada dissabte es troben? Sabem que hi ha la de la Garrotxa. Però quan gent jove ha intentat anar allà i proposar nous reptes que venen des de Port de la Selva, des de l'Empordà, doncs no hi ha hagut. Ens falta a vegades aquesta escolta, potser podem dir, aquesta escolta de l'administració que digui: d'acord, doncs vinga, entrem, i nosaltres volem fer això, de dir: vale, tu, vine, cap aquí, no? Com més dinamitzar i facilitar aquests processos en el territori. Lo de l'aigua, evidentment, seguirem, és estupenda aquesta automatització que s'està fent, o sigui, estan posant... D'acord. I per últim, l'espai comú, que també és un tema que el Miquel sap que també li hem anat a demanar: volem una via verda que enllaci el nucli de Sales amb Tortellà. I si no pot ser, perquè legalment hi ha mil coses a observar, fem que la carretera la moblem, la pintem... Estem fora de temps, eh? Fem alguna cosa. Molt bé, ja han explicat quins són aquests projectes que vostès tenen de cara als 4 anys. Surt molt aquí el tema de la participació ciutadana, el tema de trobar-se, ha tret vostè el tema de les ADFs. És difícil que a Sales de Llierca els veïns es trobin? No, jo crec que el problema de Sales és que, com que la gent és dispersa en el territori, ens trobem menys que en altres pobles que la població està més agrupada. Llavors no tenim botigues, la gent va comprar a Tortellà, l'àrea de Saderna es van a comprar a Montagut, per exemple, i això dificulta una mica, però a Sales se celebren moltes festes, moltes activitats que permeten aquesta trobada. Vàrem estar celebrant el Sant Jordi fa 15 dies i doncs hi havia 60 persones dinant en el casal i vàrem anar a fer una excursió preciosa. Jo crec que hi ha moments de trobada, ja s'organitza Sales a la Fresca a l'estiu, que també té molt d'èxit. Hi ha tot el grup del bestiar de Sales, que és un grup de gent jove que està dinamitzant. De fet, l'Ajuntament hem delegat en el bestiar de Sales perquè pugui organitzar aquestes activitats, aquestes festes. Evidentment, tot es pot enriquir i tot es pot millorar. Del casal, que se n'ha parlat molt de fer-hi activitats, d'acord, però ho hem de regular-ho. Ja estem d'acord. I en aquesta legislatura nosaltres també plantegem fer una regularització i una taxa d'ús del local, perquè ens preocupa una cosa. Ens preocupa que no es converteixi també en un lloc d'activitats permanents i que això dificulti una mica la tranquil·litat del municipi. Sales de Llierca té dos valors, jo dic sempre: l'entorn natural i la tranquil·litat que s'hi respira. Per tant, hem de fer-ho en mesura per no perjudicar a la gent que viu a l'entorn del casal. Depèn quines activitats s'organitzin, de trobades de gent, fantàstic, però depèn quines festes que comencen a generar trànsit, i això és un problema important. Sí, parlem-ne, sí, perquè a més per mi la tranquil·litat i la calma, que també és un valor molt important a Sales, no està renyit amb la cultura. De fet, la cultura ens cuida i ens fa més persones i ens apropa. I estic d'acord, hi ha moltes propostes de festes populars, molt populars, que surten del poble, també modernes, com Sales a la Fresca, que ens encanta a totes, però jo vull anar una mica més enllà també en aquestes trobades, perquè a vegades em trobo que aquestes trobades són d'oci, i per mi aquestes trobades també hi han d'haver debats, també hi ha d'haver comunitat, també hi ha d'haver... S'ha d'enxarxar la població parlant de temes, no només celebrant. Sí, festegem-nos, però l'altre dia a Sant Jaume van fer el Festival Meandre i allà hi havia gent ballant, però hi havia gent que estaven fent taules de treball sobre la vall. Això m'interessa, no? Que les festes també aportin coneixement a la vall. I com bé dius, un reglament d'ús del casal, és que això em sembla fantàstic, sí, on estigui estipulat aquests horaris. El que passa que el reglament d'ús del casal fins ara no l'hem tingut, però sí que és un casal, perquè esclar, aquí es parla molt del casal, però sort que tenim el casal, que no va ser fàcil fer el casal a Sales, en aquell moment no arribàvem a 150 habitants, des del 2005 fins al 2010 vaig treballar intensament per trobar les subvencions i poder construir un equipament que jo crec que per Sales és fantàstic. Sí, sí. I pocs pobles el tenen. I això, ara parlem alegrement del casal com si hagués caigut del cel, això va costar molt de fer-ho. Llavors, ara que el tenim, o sigui, nosaltres quan fèiem la festa major havíem de canviar de cap de setmana si plovia. Ara tenim un lloc on poder-nos reunir, on poder fer coses. A mi cada any quan a l'estiu fem una obra de teatre, que ens ve una gent fantàstica del centre del Poblenou a fer una obra de teatre, em cauen les llàgrimes cada any de pensar que Sales pot fer teatre, perquè això és impensable. Per tant, jo penso que això ho hem de posar en valor. Que després podem organitzar-hi més coses, però d'acord, on podem parlar, podem reglamentar-ho, però sempre tinguent en compte de no causar molèsties als veïns, no pertorbar la tranquil·litat del veïnat. Totalment. I a vegades ens sentim que hi ha aquesta por, no?, des d'un sector de la població de: oh, aquestes noies joves venen aquí a fer una cafeta. No, no.
Nosaltres, o sigui, som persones dignes, amb estudis, amb formació, amb respecte, o sigui que això ho tenim molt, molt sagrat, no? El casal, com bé dius, sí, va ser un gran esforç, una gran inversió, i volem seguir-hi posant la nostra energia. També pensàvem fins i tot en posar-hi plaques solars en allà, no?, per poder escalfar l'hivern i tenir més facilitats de fer l'hivern. I no volem fer una superprogramació, però sí que està infrautilitzat. De fet, una de les propostes que també vull posar en aquest casal, que ho hem estat parlant amb els veïns i veïnes, hi ha moltes famílies ara a sales, tenim molts nens i nenes que no saben què és sales, no saben qui són. Estem agafant-ho de la faràndula, ja estem allà, agafant els capgrossos. Però bé, quan vam intentar participar en un altre poble, doncs no va ser fàcil, no? Volem facilitar aquests processos i volem fer un consell d'infants, sisplau. Sales serà seu, ells habitaran aquestes terres. Necessitem empoderar-los, polititzar-los, saber prendre decisions, activar el pensament crític d'aquests infants. Hi ha 15 infants. Tenim una veïna que té una escola a Tortellà, una escola viva. Fem un consell d'infants, anem a conèixer l'ermita junts, anem a recórrer els camins que tu, Miquel, coneixes, parlem amb el Jaume perquè ens acompanyi, parlem amb el... Volem... Es fan moltes activitats al municipi que es poden aprofitar per fer aquesta feina. Vull dir, jo no sé, totes aquestes persones que dius el dia de Sant Jordi no hi eren. Per exemple, vàrem anar a l'ermita de Sant Miquel de Montella, cada any l'obrim, expliquem la història, anem a Sant Jordi, a l'oratori, expliquem de què ve aquesta tradició. Vull dir, tota aquesta gent podria participar. I no però sé per què no participa. Perquè no està segmentat per aquesta població. El que volem és segmentar. El de Sant Jordi és preciós. Jo hi he anat alguns anys, aquest any no he pogut venir. Però és preciós, i això ho continuarem. I fem els aplecs, i Sant Grau, i Santa Cecília de Sedernes. Sí. Aquí també volem dir alguna cosa sobre això. Demanem més coses als veïns. Com volen que sigui aquest Sant Grau? Volen que sigui com cada any? O potser que tenen ganes de convidar algú que parli sobre l'ermita? Estem oberts a tot, no? El que passa clar, que... A veure, però obrim-nos, que se sàpiga aquesta apertura, que es vegi aquesta apertura. Ho saben perfectament, perquè sempre veiem. Han de fer que venir a exposar una idea. Un any van venir els mestres d'aquí a Olot a fer una actuació fantàstica, ho varen proposar i no hi va haver cap problema. Sempre que hi ha hagut propostes d'aquest tipus per enriquir aquests aplecs, s'ha fet, però la veritat és que sempre som dels mateixos que anem en aquests llocs. Sí, per això, I sobretot la gent que havia viscut en aquests llocs i que s'ho estima i que s'espera poder venir aquell dia a recordar les seves vivències. I això és molt maco. Molt bé, això és el que s'ha de transmetre també a les generacions futures. Molt bé, senyor Palomera, se li ha acabat el temps. Queda 19 segons per acabar... El bloc, senyora Albero. D'acord, doncs dintre d'això que dèiem del treball per comissions, per exemple, doncs volem activar aquestes comissions perquè hi ha gent al poble molt vàlida de professions diferents que podrien estar dinamitzant aquestes comissions, no? I la nostra figura, la de l'Anna, la meva, la de la Quera, no vol ser gens personalista, ens al contrari, el que volem és... Moltes gràcies. Mostrar-nos obertes. Molt bé, doncs hem complert perfectament el temps. Jo desitjo que els propers debats que vindran els nostres convidats siguin tan estrictes i tan respectuosos amb els temps establerts. L'últim minut és per vostès, és el seu minut final. Poden mirar càmera i poden dirigir-se als seus electors. Comença la senyora Violeta Albero, que en aquest cas, doncs... recordem-ho, és la candidata de Sales a Prop Alternativa Municipalista. Sí. Endavant. Sales a Prop és a prop de les persones, sobretot, a prop del territori i a prop dels espais comuns que tenim a Sales i a la Vall del Llierca. I tenim un programa preciós que us hem deixat a les bústies, que està a les xarxes socials, també hem fet un Instagram, perquè també és un altre òrgan més de visualització i participació. I esperem que ens feu la confiança necessària i que el dia 28 vingueu a donar-nos el suport. Gràcies. Li queden 24 segons. I que repensem el poble, juntes, el poble on vivim, on estimem, on criem i on volem festejar-nos i ser feliços. Molt bé, ho deixem aquí? Ho deixem aquí. Perfecte, doncs tanca el senyor Miquel Palomeres, que és el candidat de Treballem per Sales Grup Independent. Bé, Treballem per Sales Grup Independent, ens presentem en aquestes eleccions amb l'ànim de continuar millorant el poble, de tenir un poble cuidat i endreçat com hem fet en els últims anys. I sobretot fer que els serveis funcionin, perquè la feina d'un ajuntament petit sobretot és fer que el poble funcioni. Després el podem enriquir amb tota la participació i tot el que faci falta, però l'important és que el poble funcioni. Oferim la nostra experiència, el nostre coneixement del territori, també el nostre esforç i el nostre compromís, que crec que ho hem demostrat al llarg d'aquests anys, per continuar lluitant per Sales. Ens estimem molt Sales, jo hi soc nascut i després de la família és el que més m'estimo. Per tant, el que volem és continuar millorant el poble i treballant pel bé comú. Al final estem treballant pel bé comú i per millorar la vida de les persones que vivim a Sales. Per tant,
us demano que doneu suport, que voteu el dia 28 de març, el 28 de maig, les quatre persones que presentem a la candidatura de Treballem per Sales. Aquest és un programa especialment plural perquè no només coneixerem i confrontarem les idees, sinó que també hi haurà entrevistes en aquelles candidatures úniques, perquè és que pràcticament la meitat dels 21 municipis de la Garrotxa ja saben qui serà el seu proper alcalde o alcaldessa. I ho saben perquè només s'ha presentat una única candidatura. Per aquests alcaldes, aquests futurs alcaldes, tenim unes entrevistes de 15 minuts preparades que vindran just a continuació dels debats que us oferirem cada dia. I a continuació coneixerem quins són els candidats a l'alcaldia d'Olot. En successius programes també hi haurà unes entrevistes per conèixer cadascuna de les propostes. Les entrevistes amb els alcaldes les conduirà la Natàlia Moreno, que de seguida, després de la publicitat, ens presenta la primera d'aquestes candidatures úniques o que, en cas d'haver-hi més d'una candidatura, doncs les altres han declinat la nostra invitació per venir i les que han acceptat doncs s'han quedat amb aquesta entrevista. Això per un cantó i les entrevistes de l'altre dedicades a les candidatures de l'Ajuntament d'Olot. En aquest cas, les entrevistes les faran Joan Manel Robles just després. Per tant, si teniu ganes de fer-vos una idea global de com es presenten aquestes eleccions en general a la Garrotxa, us heu de connectar a Olot Televisió i a Ràdio Olot. Una pausa i la Natàlia Moreno ens presenta una d'aquestes candidatures úniques. Fins ara.